Què és l'IDCAT mòbil? IDCAT mòbil serveix per fer tràmits a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya a través d'Internet. Amb IDCAT mòbil, us identifiqueu de manera segura i fiable i el podeu aconseguir en menys d'un minut. És molt fàcil. IDCAT mòbil permet identificar-se i signar des de qualsevol dispositiu. No cal recordar cap contrasenya. No necessita de la instal·lació de cap tipus de programari. És gratuït. És un sistema segur. I no té data de caducitat. Per tramitar-lo necessitareu un DNI o TIE, la targeta sanitària del Servei Català de la Salut i un telèfon mòbil. Comencem? Per tramitar l'IDCAT mòbil, entreu en qualsevol cercador i escriviu la pàgina idcatmobil.seu.cat. Un cop dins, cliqueu sobre l'opció que correspongui al vostre document d'identificació, DNI o TIE. Se us obrirà un formulari per omplir amb les vostres dades. A l'apartat On ho trobo, disposeu d'un servei d'ajuda que us indica on són les dades que heu d'introduir. Un cop les hàgiu introduït, cliqueu Valida. Un cop validades, passareu a una nova pantalla on haureu d'introduir el vostre número de telèfon mòbil, la vostra adreça de correu electrònic, la vostra data de naixement i clicar Continua. Tan bon punt hàgiu passat a la següent pantalla, rebreu un SMS al vostre telèfon mòbil amb un codi. Introduïu-lo on diu Introduïu el codi. Accepteu les clàusules i cliqueu Dóna'm d'alta. Rebreu un missatge que us donarà l'enhorabona per haver completat amb èxit el tràmit. A partir d'ara, cada vegada que feu servir IDCAT mòbil rebreu un codi diferent per a identificar-vos. I ja podeu disposar d'IDCAT mòbil. En cas que disposeu de NIE i en aquests moments no pugueu obtenir la identificació electrònica en la vostra oficina gestora per trobar-se tancada per motiu de la Covid, podeu utilitzar el tràmit sense identificació electrònica per a sol·licitar l'ajut al lloguer, únicament i exclusiva per a aquests supòsits i de forma excepcional. En el termini màxim d'un mes des de la finalització de l'estat d'alarma, haureu de presentar-vos a la vostra oficina local d'habitatge per identificar-vos amb la còpia de la sol·licitud tramesa i registrada i signar-la presencialment per tal de procedir a la seva tramitació.